l'economia ha d'estar al servei de la política al servei de l'ètica i l'ètica al servei de la vida. Si veus infelicitat, és difícil de sentir-te plenament feliç. Però si mires de ser solidari i senzill, hi ha una mena de felicitat de fons que es manté. No és que existeixi un món desenvolupat i un món subdesenvolupat. Tenim només un sol món mal desenvolupat. La democràcia és només per a alguns. Mentre hi hagi aturats, mentre hi hagi immigrants que no es poden moure lliurement, mentre hi hagi un tercer món, no hi ha democràcia enlloc del món. Una democràcia privilegiadora d'un poble contra els altres pobles no és democràcia. No deixa de ser un imperi. El gran atemptat diari és la fam al món.
On no hi ha llibertat, no hi pot haver justícia. No hi ha veritable pau si no està fonamentada en la justícia. En amor, en fe i en revolució no és possible la neutralitat. L'expressió no violència no ha de ser sinònim de passivitat. Ens cal una societat on els drets humans de totes les persones siguin plenament respectats. Una societat on tots els pobles ho siguin amb la mateixa dignitat i amb la mateixa autoritat pública. Una societat on es respectin totes les alternatives, totes les alteritats. El capital no hauria de ser capitalista. L'economia ha d'estar al servei de la política, la política al servei de l'ètica i l'ètica al servei de la vida. Si veus infelicitat, és difícil de sentir-te plenament feliç. Però si mires de ser solidari i senzill, hi ha una mena de felicitat de fons que es manté. No és que existeixi un món desenvolupat i un món subdesenvolupat. Tenim només un sol món mal desenvolupat. La democràcia és només per a alguns. Mentre hi hagi aturats, mentre hi hagi immigrants que no es poden moure lliurement, mentre hi hagi un tercer món, no hi ha democràcia enlloc del món. Una democràcia privilegiadora d'un poble contra els altres pobles no és democràcia. No deixa de ser un imperi. El gran atemptat diari és la fam al món. On no hi ha llibertat,
no hi pot haver justícia. No hi ha veritable pau si no està fonamentada en la justícia. En amor, en fe i en revolució no és possible la neutralitat. L'expressió no violència no ha de ser sinònim de passivitat. Ens cal una societat on els drets humans de totes les persones siguin plenament respectats. Una societat on tots els pobles ho siguin amb la mateixa dignitat i amb la mateixa autoritat pública. Una societat on es respectin totes les alternatives, totes les alteritats. El capital no hauria de ser capitalista. L'economia ha d'estar al servei de la política, la política al servei de l'ètica i l'ètica al servei de la vida. Si veus infelicitat, és difícil de sentir-te plenament feliç. Però si mires de ser solidari i senzill, hi ha una mena de felicitat de fons que es manté. No és que existeixi un món desenvolupat i un món subdesenvolupat. Tenim només un sol món mal desenvolupat. La democràcia és només per alguns. Mentre hi hagi aturats, mentre hi hagi immigrants que no es poden moure lliurement, mentre hi hagi un tercer món, no hi ha democràcia enlloc del món. Una democràcia privilegiadora d'un poble contra els altres pobles no és democràcia. No deixa de ser un imperi. El gran atemptat diari és la fam al món. On no hi ha llibertat, no hi pot haver justícia. No hi ha veritable pau si no està fonamentada en la justícia. En amor, en fe i en revolució no és possible la neutralitat. L'expressió no violència no ha de ser sinònim de passivitat. Ens cal una societat on els drets humans de totes les persones siguin plenament respectats. Una societat on tots els pobles ho siguin amb la mateixa dignitat i amb la mateixa autoritat pública. Una societat on es respectin totes les alternatives, totes les alteritats. El capital no hauria de ser capitalista. L'economia ha d'estar al servei de la política, la política al servei de l'ètica i l'ètica al servei de la vida. Si veus infelicitat, és difícil de sentir-te plenament feliç. Però si mires de ser solidari i senzill, hi ha una mena de felicitat de fons que es manté. No és que existeixi un món desenvolupat i un món subdesenvolupat. Tenim només un sol món mal desenvolupat. La democràcia és només per alguns. Mentre hi hagi aturats, mentre hi hagi immigrants que no es poden moure lliurement, mentre hi hagi un tercer món, no hi ha democràcia enlloc del món. Una democràcia privilegiadora d'un poble contra els altres pobles no és democràcia. No deixa de ser un imperi. El gran atemptat diari és la fam al món. On no hi ha llibertat, no hi pot haver justícia. No hi ha veritable pau si no està fonamentada en la justícia. En amor, en fe i en revolució no és possible la neutralitat.
L'expressió no violència no ha de ser sinònim de passivitat. Ens cal una societat on els drets humans de totes les persones siguin plenament respectats. Una societat on tots els pobles ho siguin amb la mateixa dignitat i amb la mateixa autoritat pública. Una societat on es respectin totes les alternatives, totes les alteritats. El capital no hauria de ser capitalista. L'economia ha d'estar al servei de la política, la política al servei de l'ètica i l'ètica al servei de la vida. Si veus infelicitat, és difícil de sentir-te plenament feliç. Però si mires de ser solidari i senzill, hi ha una mena de felicitat de fons que es manté. No és que existeixi un món desenvolupat i un món subdesenvolupat. Tenim només un sol món mal desenvolupat. La democràcia és només per a alguns. Mentre hi hagi aturats, mentre hi hagi immigrants que no es poden moure lliurement, mentre hi hagi un tercer món, no hi ha democràcia enlloc del món. Una democràcia privilegiadora d'un poble contra els altres pobles no és democràcia. No deixa de ser un imperi. El gran atemptat diari és la fam al món. On no hi ha llibertat, no hi pot haver justícia. No hi ha veritable pau si no està fonamentada en la justícia. En amor, en fe i en revolució no és possible la neutralitat. L'expressió no violència no ha de ser sinònim de passivitat. Benvinguts al lliurament del 16è Premi Pere Casaldàliga a la Solidaritat.
Cada dia moren persones ofegades al Mediterrani, intentant arribar a les nostres costes fugint de l'horror de la guerra. I ho fan arriscant les seves vides perquè el món mira cap a un altre costat. Només el gener de 2019 van morir 132 persones des que el govern va bloquejar a port el vaixell de rescat Open Arms. En un sol naufragi van desaparèixer 117 immigrants, entre ells hi havia dones embarassades i nens. Més de 500.000 persones han perdut la vida sota les bombes i les massacres indiscriminades a Síria. Més de 6,5 milions de persones síries estan registrades en un altre país. A finals de 2018, més de 90.000 persones estaven en situació de desemparament forçat. No podem anunciar que tots som germans i prescindir de si els germans tenen pa o no tenen pa. No podem anunciar que tota la humanitat és una. No podem anunciar que tots els pobles són iguals quan hi ha pobles que fan invasions i bloquegen els altres. Amb tots vostès, Núria Bacardit. Hola, bon dia a tothom, molt benvinguts i gràcies per ser aquí. Aquest any em fa 16 que en el marc del Festival Internacional de Cinema Social de Catalunya, el CLAM, l'organització fa el lliurament del Premi Pere Casaldàliga a la Solidaritat. Aquest premi és una distinció, un CLAM, mai tan ben dit, per donar veu i visibilitzar totes aquelles persones i entitats que treballen per millorar la vida d'aquells més desafavorits, de les persones en risc d'exclusió social, fent-ne la seva causa i prioritzant-la per davant de les seves pròpies vides, seguint de forma conscient o inconscient les paraules de Pere Casaldàliga, que diu: jo sóc jo i les meves causes, i les meves causes valen més que la meva vida. Massa sovint aquestes persones o entitats són assenyalades d'estranyes, de rares, entre cometes, i en realitat són generadores d'il·lusions, portadores d'esperança, còmplices de la felicitat, i tot el que fan és per solidaritat, que en paraules a Pere Casaldàliga és el reconeixement de la identitat de l'altre sense paternalismes, sense dependències, sense arrogància, sense humiliació. ¿Quieres jugar conmigo a la comba? Mira, es muy divertido. ¡Qué rara es María! Ya sé lo que te pasa. A ti lo que te gusta es el fútbol. ¡Máxima concentración! ¡El delantero va a chutar! ¡Es el máximo goleador del campeonato! ¡Pero la portera es la más chula de la competición! ¡Impresionante patadón le ha dado al balón! ¡Que se acerca como una bala a la portería! ¡Qué rara es María! Ajá. Señor, déjeme a mí, que yo puedo. Muy bien, de acuerdo. Chocolate, choco chocolala, choco chocotete, chocolate, chocote, chocolate. Eras una vez una bruja enamorada de un príncipe. Dos, uno, dos, uno, dos. ¡Capitán! ¡Salve a la doncella! ¡Auxilio, capitán!
capitán, solo vos podéis salvarme. No conseguiré salvarla. La doncella está a buen recaudo. ¡Jo, jo, jo! El príncipe y la brusa fueron felices por siempre jamás. Un, dos, tres, al escondite inglés y mover las manos ni los pies. Un, dos, tres, al escondite inglés y mover las manos ni los pies. ¡Ah, te he pillado! Y vas a andar, y también a hablar, y vamos a viajar por todo el mundo. ¿Sabes que hay sitios donde comen hormigas? Bueno, no hace falta que comamos hormigas. Un curt fantàstic. Ja ho veieu, són persones especials que et fan sentir especial i que il·luminen la vida dels altres. Aquest any volem donar el premi en reconeixement a la seva tasca a una entitat que inequívocament representa tots aquests valors. I per fer l'entrega tenim el plaer de comptar amb la presència de Marc Mercè, director del diari Regió 7, i també ens consta un gran aficionat al cinema. Agrairia doncs que pugi a l'escenari Marc Mercè i aprofitem la vinentesa doncs, per felicitar-te pel 40 aniversari del diari. Benvingut. Un diari que ens ha anat acompanyant dia rere dia durant 40 anys, les notícies, els articles, les notícies més locals, la proximitat a casa nostra i també la informació més global. Moltes gràcies i per molts anys. Ara et passo el micro. Bé, bon dia. Només molt ràpid un agraïment i dues felicitacions que són de fet dos agraïments també. Primer l'agraïment al CLAM per haver pensat en nosaltres per l'honor de donar aquest premi, ens fa molta il·lusió i ho agraïm de veritat. I dues felicitacions que són al mateix temps agraïments. Una felicitació al CLAM perquè és impressionant fins on ha arribat aquest festival, el potentíssim programa que presenta cada any, amb presentacions, amb projeccions, amb una selecció de pel·lícules interessantíssima, partint d'on es partia i vencent les dificultats que ha vençut, realment és una felicitació molt merescuda, perquè aquest festival està aconseguint vèncer dues barreres terribles, que són la indiferència del públic i la cultura de la tonteria, que combinades fan que tirar endavant productes culturals realment basats en la realitat, en la creativitat, en el coneixement de la societat en la que vivim, està resultant molt complicat. El món digital ens porta cap a un desprestigi de la cultura que si no és per festivals com aquest, per projectes com aquest, serà molt difícil de combatre. I l'agraïment és per fer-ho, no només felicitats per aconseguir-ho, sinó gràcies per fer-ho, per continuar-ho fent i per ajudar a construir l'imaginari del nostre temps amb aquestes produccions que si ningú les exposa segurament no seran mai visibles. I la tercera felicitació és pels guanyadors del Premi Casal d'Àliga, que són un equip de gent que fa allò, que practica allò que en diem la cultura, posa en pràctica la utilitat social de la cultura. La utilitat social de la cultura és això, és portar la cultura a una utilitat per a persones que si tenen alguna cosa d'especial en realitat és que han aconseguit que la seva obra avui estigui, el seu treball avui estigui en la primera divisió dels circuits teatrals del país, cosa que és difícil per qualsevol, per persones que pateixen d'una especificitat com la seva més, però en realitat el que han demostrat és que l'únic que tenen d'especial és que han triomfat allà on molts altres no havien pogut fer i que s'han posat en la primera divisió, cosa que no és estranya si teniu en compte que també són persones de primera divisió. I si voleu, podem procedir. Moltes gràcies per aquestes paraules i sí, ara podem anunciar el lliurament amb tots els honors de forma oficial, amb targetó i tot, doncs una mica com Hollywood. Ah, que el llegeixo jo, a més sí, a més, sí, també. Sí, això ja és un honor extra, eh?
El Premi Pere Casaldàliga a la solidaritat d'aquest any és per Escenaris Especials. Una entitat que utilitza el teatre com a eina d'inclusió. Ja està dit. I queda per la història. Ja ara ho veurem. Com són, qui són, Escenaris Especials, hem vist molt humor, molta emoció, molts somriures. I també val la pena veure com Escenaris Especials va rebre la notícia que se'ls atorgava aquest premi Pere Casaldàliga, perquè hi va haver molt entusiasme, veieu. Cosa, que tenim una bona notícia. El premi. Digue, Beta, el premi.
vosaltres la companyia. Doncs, dit i fet, la companyia la tenim aquí, per tant demano, sisplau, que pugin tots a l'escenari, també els representants de l'equip d'escenaris especials que l'acompanyen, i recullen el premi als actors i actrius Anacleta Martil, Josep Sorroca, Irene Serra, Judit Pardàs, aneu pujant, eh? Mercè Méndez, Andrea Álvarez, Jordi Hernández, Núria Hernández Fernández, Pere Nespreda, Arnau Estanyol i Miquel Lanao. I en representació de l'equip d'escenaris especials, Anna del Barrio, coordinadora del projecte, Clàudia Cerdó, coordinadora i creadora del projecte, i Laura Torró, educadora de suport. Te l'agafo perquè li passaré a la Clàudia. Gràcies, eh? Adoneu, que els aparé. Passa cap allà. Ara el Marc farà l'entrega del premi i, evidentment, aquesta foto val molt la pena, per tant, immortalitzarem aquest moment de l'entrega del premi, que, per cert, abans no ho he dit, la Josseta està emetent aquesta gala en directe, que els que sou aquí doncs, no, potser no us interessa, però que ho sapigueu. I després, tots els representants i la Clàudia Sedó, doncs, la coordinadora i creadora del projecte, parlareu i explicareu una mica què suposa per vosaltres aquest premi i aquest projecte. Per tant, ara l'entrega del premi. I la foto. El Marc, si vols baixar i acabar de disfrutar de la gala d'aquests parlaments, moltíssimes gràcies. I ara el que volem és sentir-los a tots, per tant, com tots volen explicar el què, no sé qui començarà. Va. Mira, comencem per quin hem fet cap allà. No, mira, el micro. Hola, bona tarda. Bon dia. Bueno, bon dia. Avui estem aquí a Navarcles. Un aplaudiment. Bueno, passo el micro a en Miquel. No vull dir res més. Vinga. Bueno, gràcies per aquest premi que ens heu donat. I hem de dir que estem supercontents. I
Què vols dir? És que no sé ningú perquè se l'entengui. Sí, ja s'entendrà. Que... Que... Què vas dir? És que... Que teniu alguna cosa preparat? Arnau, és que... Sí, i hem de dir que hem de dir que anirem a escoltar en Miquel Abres. Hem quedat que no explicaríem la teva agenda cultural. Arna! Digue-ho, Miquel. Què vols dir? Digue-ho, què dediques aquí? I ho dediquem a tots els nostres companys, que un han pogut venir... Però... A tots els companys que un han pogut venir, que som 100 a la companyia! Molt bé. Som 100! El projecte... I que ho dediquem a tothom. És que no sé. Passem el micro i després tornem a tu? Sí? Va. Molt bé, Miquel! Bé, jo us agraeixo a tots vosaltres i als companys perquè fer teatre per nosaltres és una bona teràpia i ens va molt bé, saps? I ens ho passem bé i disfrutem i això és una cosa que per nosaltres és bo. I ja està. Pues... Gràcies per aquest premi que ens han donat a Hoste Manresa. Ens ha agradat molt i el teatre ens agrada molt. Som uns cracs que tenim molt bon nivell i ens ha posat molt de nivell. Moltes gràcies a aquest premi. Ja fa 2 anys que faig teatre, que la Clàudia. Porto molts anys i no deixaré passar el teatre. Bueno, jo he fet molt teatre i som uns molt gènics. I m'he enamorat de teatre, no. Som uns gènics i som uns llacs. Bueno, jo volia dir que aquest premi ha sigut el millor del món i que estic molt emocionada. Gràcies. Hola, bon dia a tothom. Em dic Núria i sóc de Can Font i vull donar les gràcies per aquest premi. Jo fa 3 anys que estic amb la companyia de teatre d'escenaris especials. Per què m'agrada a mi fer teatre? Doncs perquè per mi és una teràpia que m'ajuda a treure les pors. M'ajuda a sentir-me millor amb mi mateixa. I també m'agrada molt fer teatre perquè ens ho passem molt bé tots junts. Vull dedicar aquest premi a la meva família i també a tots els meus companys i amics i també a totes les persones que ens ajuden a que tot això pugui funcionar, perquè sense elles no seria possible. Crec que ens haurien de donar més oportunitats perquè a vegades no ens tenen en compte i això és injust. Espero que algú ens escolti. Moltes gràcies.
Hola, bon dia. A mi m'agrada molt fer teatre i gràcies pel premi que m'heu donat, que sou uns cracs, i jo us agraeixo molt i continuaré a fer teatre i ho faré pel meu germà i per en Jaume Sabater i per l'Esther Navarro i aquest creïment que tinc amb el meu cor, pel meu tio i per la meva família que estan morts des del cel, jo els acompanyo amb el sentiment meu i sempre els atindré amb el meu cos, la meva ànima, i espero que sempre que jo tindré aquesta veu tan maca de soprano i seguiré cantant amb el meu piano que tinc i amb tot el meu amor i el meu cos, i espero que us agradi la veu que tinc de soprano i un dia vingueu a escoltar-me allà en el planeta, en els escenaris especials i allà en la factoria de Banyoles. Gràcies, love. Bueno, moltes gràcies i espero que us agradi, eh? Vale, us estimo molt, amb tot el meu cor. Gràcies. Molt bé, Judit. Molt bé, Judit. Bé, jo us dono les gràcies per haver aconseguit aquest premi a escenaris especials. I els actors i actrius i l'equip d'escenaris especials, dramaturgia, direcció, escenografia, so i il·luminació, vestuari i maquillatge, volem dedicar-li especialment aquest premi que ens heu concedit a la nostra amiga Cristina Sabrià, que per una llarga malaltia ens va deixar. Aquest premi va per tu, Cristina. Gràcies. Hola, bon dia. Jo només vull dir que estic molt content d'estar aquí i m'agradaria agrair als meus companys tot el seu suport i ajuda. Merci. Moltes gràcies a tothom per estar aquí. Ens agrada molt que ens mireu amb una mirada transparent i neta i sense prejudicis. És allà on ens sentim còmodes i tant de bo tota la societat ens mirés d'aquesta manera. Moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies. Com ha dit en Miquel, escenaris especials som 100, ara mateix 100 actors i actrius que estem treballant cada dia fent teatre. I bé, primer de tot, per tant, som aquests 12, crec que hem vingut, però 13, però hem vingut en representació de tot escenaris especials, que som un equip de 100 actors i, com diu en Jordi, un equip també d'escenògrafs i il·luminadors, d'equip artístic i tècnic. Per tant, hem vingut en representació de tothom i de part de tothom volem donar les gràcies per aquest premi. Per nosaltres el CLAM és un referent. És un referent perquè esteu fent una feina que és importantíssima i que creiem que bueno, per nosaltres ens hi emmirallem, no? Llavors, el Premi Pere Casal d'Àliga és un honor. Sabem, coneixem que l'han rebut en associacions a les que admirem com Voces o com Open Arms i Arrels. I admirem molt la seva feina. Per tant, per escenaris especials és tot un honor rebre aquest premi. És ara que ho puc explicar què fem? Sí, va, endavant. Mira. Val, doncs, nosaltres, escenaris especials, el que fem és teatre. I el que portem 13 anys, vam començar amb dos grups, que eren Mas Casa de Vall, Fundació Autisme Mas Casa de Vall,
i Fundació Canan, que és un centre per a persones que estan superant una drogadicció, i vam començar amb aquests dos grups i a poc hem anat sumant i ara treballem amb 10 entitats de Girona i Banyoles. També a vegades doncs, hem treballat amb Figueres, amb Blanes, vull dir que ens hem anat agafant fundacions. Llavors, el nostre objectiu en realitat és fer teatre, no? I la nostra finalitat com a associació és que a l'escenari s'hi vegi reflectida la diversitat real que existeix a la nostra societat. No? Nosaltres ara venint pensava que explicar-vos i trobo que hi ha una dada que és bastant potent, que és que ara mateix, desgraciadament, van al teatre un 4% de la societat. O sigui, un 4% anem a veure teatre. No? Això vol dir que va al teatre molt poca gent. Per tant, hem d'intentar que la gent vingui al teatre, no? I això ens fa reflexionar, ens fa pensar com és que anem tan poc al teatre. I jo crec, sincerament, que és perquè no estem explicant les històries de tots, no? Sempre parlen els mateixos. I per això jo penso que al final és interessant que passin coses com aquestes, no? Com el que esteu fent, que és que les obres d'escenaris especials les pensem entre tots. I entre tots pensem la història, decidim l'argument, escrivim el guió, fem la història i per tant penso que les peces parlen del que som tots els que estem aquí, no? Que som persones molt diferents, molt diverses, amb veus diverses, cossos diversos, maneres d'expressar-se diferent, escenaris, tenim persones que caminen, tenim persones que van en cadira de rodes, tenim persones que s'hi senten, que no, que, o sigui, tenim moltes persones molt diferents. I això és el que jo crec que hauria de passar a l'escenari en general, no? Que s'hi veiés reflectit tothom. Per tant, jo penso que al final escenaris especials no hauria d'existir i el que hauria de passar és que actors i actrius amb diversitat funcional estiguessin integrats a les cartelleres dels teatres, no? A dins de, que hi haguessin repartiments inclusius a totes les obres. Ja està. I el dia 11... Ah, sí. Vols dir-ho tu? Ho diem entre els dos. Sí, entre els dos. Entre els dos, tu. Que el dia 11 i 12 de maig estrenem a la Factoria de Banyoles! Com es diu l'espectacle? L'OF! L'espectacle es diu L'OF i parla de l'amor des de molts punts de vista. Doncs ens quedem amb aquesta data, eh? 11-12 de maig. Ens ha agradat moltíssim, oi, no? Sentir-los a tots ells, sentir aquests testimonis i també a tu, Clàudia, i ens quedem amb aquesta reivindicació que feies, no? D'un teatre més inclusiu que expliqui històries a tothom i per tothom i que això fa sí que vingui més gent aquí al teatre, als escenaris. I aprofitem també des del CLAM, en nom de tota l'organització, per felicitar-te per les recents distincions que ha rebut en els premis de la crítica d'arts escèniques que es van celebrar el mes passat al Teatre Poliorama, on van reconèixer com a millor espectacle l'obra Una gossa en un descampat. I que es van dur també el guardó en la categoria de text per Clàudia Sedó i d'actriu exequo per Vicky Luengo i Maria Rodríguez. Un triple reconeixement que fa que la teva presència avui aquí doncs, encara sigui un honor més gran. Moltes gràcies. Tens un equipàs, eh? Veig que tens tot un equip aquí. Avui estem aquí, de fet, per felicitar-te a tu, però també a tot aquest equip d'escenaris especials, perquè feu possible que les persones que ens acompanyen avui a dalt de l'escenari i que hi són en representació, com ja heu dit abans de moltes altres, se sentin especials desenvolupant la seva creativitat per poder explicar les seves pròpies històries, per expressar les seves emocions, per mitjà del teatre. La millor manera que tenim d'homenatjar el vostre treball, de tota la companyia, és compartint amb tot el públic que avui ens acompanya un vídeo que mostra fragments de l'espectacle Cinema, que amb tanta passió heu representat en molts teatres. Per tal que el públic pugui gaudir d'aquest espectacle vostre, us demanaré que us col·loqueu una mica al costat de l'escenari,
en espera de poder fer aquesta foto final, ho farem al final de tot, i ara el públic podrà veure fragments de cinema. Bé, d'això, que puc començar? Sí, bé, sí, ja pots començar. He vingut pel tema de la pel·lícula, perquè sé que volen produir una pel·lícula i jo pues, tinc una idea que els pot interessar. D'acord, presenta't directament i explica'ns la teva història. Bé, em dic Bartomeu Anglada i la meva història va d'una noia que es diu Montserrat. Montserrat Caballero, Montserrat a seca. Hola, em dic Montserrat. Bé, la Montserrat és molt cinèfila. Tota la vida que ha anat al cinema. Lamentablement, un dia ha d'anar al metge. Un càncer de pulmó. Què? Què diu ella? Miri, senyor Montserrat. Disfruta la vida. Vostè morirà després de Sant Jordi. La mort no és tan greu. Ah, no? No, mira, la mort és com una pel·lícula. Ah, sí? Sí, saps aquella pel·lícula Cantando bajo la lluvia? Sí. Doncs és igual. Singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feel, and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Dancing in the rain. I'm happy again. I'm singing and dancing in the rain. Singing in the rain. Moltes felicitats a tots i amb aquest fantàstic vídeo hem arribat al final d'aquesta gala, d'aquest 16è Premi Pere Casaldàliga, la solidaritat que aquest any ha volgut reconèixer la vostra tasca
fent que tantes persones se sentin especials utilitzant el teatre com a eina d'inclusió. Sabem que aquest no és el primer reconeixement que rebeu, estem segurs que tampoc serà l'últim. Per molts anys, per tant, i moltíssimes gràcies per haver-nos honorat amb la vostra presència. Volem agrair també la col·laboració del Ballet Jove de Navarcles, els heu vist al principi, sota la direcció de l'Oli Rubio, així com també la tasca de totes aquelles persones que any rere any fan possible que es pugui celebrar aquest esdeveniment. I és clar, també agrair la vostra presència, perquè si no és evident que no es podria fer aquesta gala. Abans d'acabar, farem, per tant, està bé que esteu aquí, perquè farem la foto de família final i, per tant, demano a totes aquelles persones que hagin participat a la 16a edició del Premi Pere Casaldàliga, a la Solidaritat, que pugin a l'escenari. Moltíssimes gràcies i fins l'any que ve. Veniu, veniu cap aquí. I creus que és tan senzill que pots amb tot quan de sobte les tempestes cauen i et mullen de cop. Hola, què tal? I tu, pensant que tot està vençut, ho vas provant un cop i un altre, donant cops de cap contra el mateix mur. I lluny a l'horitzó, de cop cau el taló i un crit mig ofegat m'atravessa el cor com una daga. Només vull sentir-te dir que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot anirà bé. Que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps. Trobem un nou camí, però la sortida és tan borrosa i la por ens va fent cada cop més petits. Tu no et rendeixis, que el més important és aprendre de les derrotes, que guanyar és seguir lluitant. I lluny a l'horitzó, de cop cau el taló i un crit mig ofegat m'atravessa el cor com una daga. Només vull sentir-te dir que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot anirà bé. Que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps. Que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot anirà bé. Que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps. Les ganes de tot, tenim l'esperança, l'estiu dins el cor, tenim mil cançons i la veu a cada plaça. Tenim les muntanyes, els rius i les valls, les portes obertes sempre de bat a bat. Tenim vius els somnis que lluny ens han portat.
és ple de revolta. Tenim els amics, la família i les colles. Tenim mil motius per viure cada història. I també tenim el seny amb aires de rauxa. Tenim nits de màgia, de debò, nits inoblidables. I et tenim a tu, i amb tu deixem petjades.